Divendres passat veia un documental al voltant del primer títol de Pep Guardiola. No va ser exactament un títol, sinó que va ser l'ascens del Barça B de tercera a segona B la temporada 2007-2008. Gairebé al principi del documental recull una frase del tècnic just després de la segona jornada de Lliga, just després de guanyar a casa el Balaguer. Diu Guardiola, textualment, quan es comença una temporada el primer partit s'ha de guanyar el més ràpidament possible, perquè sempre produeix certa angoixa no guanyar-lo. Doncs això és el que va fer el Nàstic a Amorebieta. Acabar de cop amb qualsevol possibilitat d'angoixa i situar-se còmodament amb 5 punts a la classificació per tenir el punt de tranquil·litat necessari per seguir creixent. Els resultadistes estem satisfets. No sé si dic contents, però clarament satisfets, perquè més enllà de guanyar, l'equip va tornar a fer allò tan habitual de la temporada passada, deixar la porteria a zero i aprofitar una ocasió. Un penal, en aquest cas. Un penal. 1-0. Aquí el resultat tan conegut, tan, i que tan identificava el Nàstic de Dani Vidal de la temporada passada. Més enllà del com, el què, guanyar, i següent partit. Perquè en el fons ningú recorda com va jugar el Nàstic en l'1-0 de l'any passat contra el Barça Atlètic al nou estadi. O a Lugo. Ningú recorda. Bé, un matís, i aquest matís és important. El cos tècnic sí que s'ha de revisar el com, per les coses bones i per les coses dolentes, per allò que s'ha de seguir fent i per allò que s'ha de rectificar. De fet, tinc clar que això ho fan sempre. Nosaltres, els aficionats, ens hem de quedar senzillament amb la victòria. Ah, no, espera, una cosa. El Toni també ha de revisar el tema del futbol, que si no aquest programa no tindria cap sentit. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com estàs, Toni? Hola, què tal? Bé? És que si no ho revises tu, aquest programa no té cap mena de sentit. Clar, tu sí que has de parlar de futbol. Jo de resultat, tu de futbol. Bueno, poses una responsabilitat important. Bueno. Sí, també és veritat. Escolta, Guardiola, és que veia aquest documental que em va agradar. Quan es comença una temporada, el primer partit s'ha de guanyar el més ràpidament possible perquè sempre produeix certa angoixa no guanyar-lo. Quina gran veritat. Sí, és cert que quan comences la temporada has fet tota la feina de pretemporada, tot el que has fet, el treball del dia a dia, tàctic, tècnic, físic. Clar, si això no es veu reflectint ràpidament en un resultat positiu, doncs trontolla una mica tot això. Dèiem que la pretemporada és una mica, no té valor en aquest sentit quan analitzem els resultats i el rendiment de l'equip, perquè la veritat comença quan comença la competició. Correcte. I clar, si no comences a sumar i a posar en valor tot el que has fet en pretemporada en la classificació, és a dir, que es vegi reflectit a la classificació, doncs poden començar els dubtes, no? Per tothom, eh? Sí, sí. I tot pel cos tècnic, que es pot qüestionar si s'ha fet bé la feina, si era el que tocava. Al final tothom es qüestiona tot, i evidentment els futbolistes també. Ja no parlem de l'entorn. De si no comencem, si comencem en 4 o 5 partits que no es guanya, doncs ja sabem el que passa, no? Per tant, li hem de donar molta importància a la victòria. Ara parlarem del joc, del com, de tot plegat, però li hem de donar molta importància a aquesta victòria. Sí, perquè aquest equip bàsicament està construït per això, no? Per competir bé, per ser un equip que busca resultats amb aquest model de joc, i bueno, jo crec que el partit de Amorebieta reflecteix tot això, és a dir, el que vol ser aquest equip, el que ha estat la temporada passada, el que vol ser aquesta, i això ens dona una seguretat de que tenim una línia de continuïtat, per això diem de l'estabilitat, del projecte a mig termini, és a dir, sabem el que ens trobarem, sabem el que podem esperar, i això dona seguretat a tots, als jugadors, al propi cos tècnic i a la gent, a l'aficionat. Una altra cosa és si compares el Brasil del 82, que va jugar a Sarrià, per exemple, amb el Nàstic d'ahir a Amorebieta, això és una altra pel·lícula. Sí, però jo crec que està molt bé tenir referències futbolístiques, però de vegades s'ha de ser més pragmàtic, no? I de fet, ho posem com a referència, no? Sempre parlem de les últimes temporades d'aquest club centenari,
l'any de l'ascens a primera. Nosaltres teníem aquest mateix model de joc i jugaven això, ho feien molt bé. Superbé. I aquest equip serà recordat sempre com el que va fer l'ascens a primera, amb un model molt similar, que evidentment tampoc ens semblàvem al Brasil del 80, ni al Barça de Guardiola, però teníem el nostre estil i ho feien bé, igual que aquest equip, no? Estic super d'acord. Escolta'm, Toni, va, entrenen el partit. El primer és que abans d'entrar en qualsevol qüestió de joc, l'alineació. Tu deies, la setmana passada, recordo que deies perfectament, ara ja hem vist el Nàstic dos partits a casa, han anat com han anat, però hem vist dos partits a casa, és molt interessant veure què fa l'entrenador en el partit fora de casa. I va fer un canvi de peça que feia canviar una miqueta la manera. Una miqueta no important, és un canvi important, perquè al final treus un 4-4-2 amb dos davanters referència molt clars i molt definits, amb un perfil molt definit com Antonini i Pablo, canvies i treus un d'aquests dos jugadors i fiques un jugador més al centre del camp. Un jugador que és un jugador posicional, Montalvo, per jugar al costat d'Òscar Sanz amb un doble pivot. Això què implica? Doncs que alliberes una mica la posició de Gorostidi i, clar, estàs jugant amb Pablo i Gorostidi per darrere, que és un jugador, dirien que antagònic, no? En les seves característiques amb Antonín, no? Sí, sí. És un jugador d'un perfil agressiu, vertical, lluitador. Gorostidi és totalment diferent, no? Llavors jo crec que això implica un canvi important, no? És a dir, i jo crec que té a veure amb això que dèiem, no? És a dir, és difícil, si no omples el centre del camp i jugues amb un futbol directe, doncs és difícil guanyar segones pilotes. Jo, sentint una mica el que ha comentat l'entrenador, això, buscar que sigui Pablo el que lluiti, però necessites que algú guanyi aquestes pilotes, aquestes segones jugades. No és tan important que algú disputi a dalt les pilotes, sinó que les guanyi, sinó que aquesta pilota sempre cau, no? Hi ha la gravetat. I al final... recull el teu ser. Algú ha de guanyar aquestes pilotes i si guanyes amb aquest model de joc has de guanyar un percentatge a dalt de segones pilotes. I clar, si tens dos jugadors que són els que disputen, aquests mateixos jugadors no tenen característiques de guanyar aquestes pilotes, perquè són jugadors per disputar. Llavors, jo crec que és una mica aquesta la sensació que tinc, de que si tens dos jugadors que guanyen, que disputen pilotes, el més important després és guanyar-les quan cauen, no? I tens els dos jugadors de fora, però tens un jugador més per darrere que està més per això que no per disputar. I clar, jo crec que en això no canvia l'estil de l'equip, perquè l'estil segueix en un estil molt directe, amb una solidesa defensiva clara, sense combinar massa, sense buscar posicions llargues, sinó ràpidament buscant el camp contrari, instal·lar-te allà des de la pilota directa. Però sí que és cert que el més important de la pilota directa no és disputar, sinó guanyar la pilota quan cau. Clar. Llavors, jo crec que en aquest disseny de 11 estava buscant més això, no? És a dir, no tenir dos jugadors que disputessin, sinó una referència i tres jugadors, quatre per darrere, que estiguessin en disposició de guanyar aquestes pilotes. Em sorgeix una doble pregunta del que acabes d'explicar, que ho trobo molt interessant. Una, si això pot ser model de temporada, fora de casa, i dos, si això és, amb les peces que tinc, faig el que puc, o depèn del rival. No, jo crec que depèn del rival i del context. És evident, del que tu vulguis fer i del que esperes que faci el contrari. Si està molt clar que quan parlem del Dani Vidal, i ho vam veure la temporada passada, és un entrenador que s'adapta a la situació del partit, a el que vol en cada cas, en cada partit diferent, i a el que busca, no? I jo crec que veurem aquest equip, en Antonini i Pablo, sobretot jo penso que a casa, o amb un perfil d'equip que ell consideri que això li pot donar avantatge, i veurem també moltes situacions en les que jugarem amb un sol punta, doncs, sigui Antonín o sigui Pablo, i tres jugadors per darrere. Jo crec que no veurem un disseny de l'11 del dibuix fixa. El que sí que està molt clar... Això ja va passar la temporada. Sí, també va passar. Sí, sí, ho comentàvem. Però li agrada, és a dir, hi ha entrenadors que els agrada jugar amb dos puntes. Després s'adapten, però la seva primerenca idea és tenir dos referències, no? Jugant dos línies de quatre i dos davant, no? I a partir d'aquí, doncs, en funció d'això, poden posar un mitja punta com era l'any passat Andy, que va jugar molt per darrere, o diferents perfils, o Alan Godoy, que és un punta però més de profunditat, menys el peu, més per aprofitar la lluita, però l'esquena de la defensa. I en aquest cas, no sé si Alex Jiménez podrà fer aquest paper de segon punta acompanyant, o ja sigui Antonino a Pablo, amb més profunditat, però jo crec que veurem
veurem en moltes situacions el jugador que està per darrere de la referència per intentar guanyar pilotes al centre del camp, no? Uh-huh. En aquesta línia de tres quarts. I a tot això, a la mitja part, hi ha un canvi, i és l'entrada precisament d'Antonyin i la sortida de Leal del central, que havia vist una groga, i Òscar Sanz es col·loca de central. Un moviment també que s'ha d'explicar. S'explica en el sentit de que no tenim tancada la posició del centre de defensa. És a dir, quan tu canvies un central de forma tan habitual, en aquest cas Leal, si sempre tens la raó de que té groga, sí, que no vols deixar l'equip amb 11, però amb un jugador que tu li tinguis confiança, fins i tot en groga saps que, o confies en que es gestionarà. O hi ha una situació concreta que l'àrbitre ja l'ha avisat, o ha estat a punt, o no el canvies. Quan tu tens un jugador que confies en el seu criteri, en la seva experiència, en les seves... prendre bones decisions en aquestes situacions, aquests centrals han de dominar jugar amb una tarja. Jo sempre dic, el central amb una tarja a primera part, perill. Però clar, estàs jugant ja de cara a la segona. Jo crec que quan en aquesta situació doncs reflecteix que no té 100% clar que siguin aquests dos o els entra a defensa. Vam veure ahir un altre cop l'equip en 0 a la porteria. Sí, importantíssim. A la porteria pròpia, que és important i és cabdal per aquest equip. Sí. Però jo segueixo pensant que no li acaba de fer el pes, no acaba d'encabir aquest aparell de centrals i jo crec que aquest canvi reflecteix això, que no ho veu clar, que no confia ben bé al 100%, no dic que no confia en Leal, però que no el veu amb la suficient jerarquia i capacitat com per gestionar una situació d'aquest tipus. No és la primera vegada, és a dir, portem tres partits, ja l'ha canviat un parell de vegades. Això implica que no acaba de tenir-ho clar el centre de defensa. I un altre tema, és a dir... Un implica l'altre. Clar, que Òscar Sanz és el seu home de confiança, en el sentit, és el seu... És a dir, jo ho he comentat alguna vegada, el coneix des de petit, sí, l'he tingut des de petit, i és que es veu que quan té un problema, qui està per resoldre? Aquest sí que confies en ell 100% en qualsevol situació que te resoldrà aquest problema. Pots jugar com a central, com a pivot, i és important, no? És a dir, aquesta doble vessant del jugador que no l'acaba, o la dupla que no l'acaba de fer el pes al centre de defensa, tot i que l'equip va acabar a la porteria 0, i l'altra, la del jugador que si realment té aquesta confiança a l'entrenador amb ell de que qualsevol problema el resoldrà. Avui és un dia de noms propis, eh? Fixeu-vos que avui parlem de noms propis i ja ens agrada, perquè així deixem enrere aquestes dues primeres jornades i comencem a parlar d'aquests noms propis. N'hi ha un altre que és inevitable. Hem parlat d'Òscar Sanz, hem parlat de Gorostidi, d'aquesta posició, d'Antonyin, que va entrar a la segona meitat i que és l'Antonyin que hem vist a les dues primeres jornades acompanyant a Pablo, i és l'Antonyin que ara entra com de substitut, de titular i de suplent. Hem vist els dos. N'hi ha un que te l'he de preguntar, que és Joan Oriol. La projecció al minut 94... provocar un penal i, a més, xutar-lo a ell, marcar el gol, guanyar 3 punts una vegada més, Joan Oriol. Per mi és un exemple de lideratge, el que vam veure ahir, de Joan Oriol. Però no perquè... Jo considero que un líder ha de ser algú que dona exemple, és a dir, que té ascendència i influeix en la resta. Tu pots ser un capità i comentar i estar a la prèvia al partit, al vestidor, a la mitja part, que la gent te senti, que tu diguis, que enviïn missatges, que la resta te sentin i diguin, sí, creiem en el que ens diu, anem a fer-ho. I això segur que la seva experiència ho fa i la resta l'escolten. Però una cosa és dir, va, anem a guanyar fins al final, va, volem, sí, guanyar aquí. Va, lluitem. I volem guanyar aquí. Com demostres tu que vols guanyar? Doncs tu mateix, en el minut 94, com a lateral esquerre, que apareguis a l'àrea contrària, perquè tens l'ambició i tens la fe de que aquesta jugada pot tenir el resultat que va tenir. Després va tenir el premi i al final té la personalitat de transformar-lo ell. Clar, també. Tu parles ja de la jugada, no? Jo parlo de la jugada. Ni provocar el penal ni el gol, que també. Tu parles d'estar en aquell moment allà. Sí, clar. Jo parlo de que tu pots enviar un missatge que la resta te sentin de volem guanyar, sí, sí, però com demostres això? És a dir, una cosa és dir-ho i una altra cosa és portar-ho a la pràctica en el sentit de hòstia, és que, és veritat que volem guanyar, sí, aquest, sí, sí, aquest tio que és a l'altre a l'esquerra apareix al minut 94 a l'àrea contrària.
un jugador veterà en 38 anys, sí, sí, 37-38. Sí, sí. És a dir, que normalment te mereixes molt, te dosifiques, vas aguantant perquè saps que el físic, la temporada és llarga, i vas medint, mesurant els esforços. Sí, sí. En aquest cas, jo crec que el que reflecteix això per mi és lideratge en aquest sentit. Lideratge no és cridar ni buscar tothom i dir-los fem això. Vale, està molt bé, és una part del lideratge, la resta tant de sentir, has de tenir aquesta vocació d'una mica de que la resta sentin el teu missatge. Però és que després aquest missatge ha d'anar acompanyat amb la pràctica. I això sí que és lideratge. Sí, clar, clar. El Joan sí que pot dir, no, veus com sí que fins al final hem de buscar, hem de tindre ambició per guanyar partits fora de casa, i ho demostra d'aquesta forma. Per mi això és liderar. Mm-hmm. Clar, si parlem del golejador, hem de parlar del que també dona punts, que és Baro, que ahir amb un parell d'intervencions va donar punts. Una vegada més. Sí, jo sempre me'n recordo d'un company que tenia a Tenerife, i a més que era un crac, en aquella època jugador referència, que sempre em deia, parlaven de porters i tal, i no hi ha més. Tu quan fas el final de temporada dius, quants punts m'ha guanyat un porter? Hi ha porters que guanyen punts. Hi ha d'altres que dius, sí, molt bé, però al final fas balanç i no et guanya punts. Doncs ha començat Baro a guanyar punts quan la temporada passada va fer. Sí. Al final fas el balanç. És evident, jo sempre dic que el porter que no falla doncs és que no pren decisions, no surt, no pren responsabilitat. Si no fas això, no falles, no surts a la foto. Doncs Baro potser surt a la foto al llarg d'una temporada com el millor porter del món, que també sortirà a la foto si prens decisions, però quan fas el balanç de final de temporada, en aquest partit ja comença a tenir, no? El rebost ja el té, sí, no? Sí, ja el va omplint. Després arribarà algun dia que tindrà alguna errada, és evident, segur, que com porter, tothom. Però ja el rebost de punts guanyats ja el va omplint i és el que s'ha de valorar d'un porter. Mm-hmm. Això també és molt important. Tinc la sensació, a mesura que vas explicant i analitzant el partit a Morevieta, que cada vegada s'assembla més a allò que veiem la temporada passada, aquest equip. Poc a poc, construint-lo poc a poc, només portem 3 jornades, queda molta lliga, però poc a poc comencen a sortir aquells arguments que tant ens agradaven de la temporada passada. Sí, per això volíem esperar el que era el partit fora de casa. Sí, és veritat. És evident que els partits de casa van demostrar el que era l'equip, però sobretot és veritat, era fora de casa. Tu a casa te fas fort, te sents fort, sobretot quan estàs davant de la teva afició, i al final treus punts i això t'empenta. Però el punt clau per estar dalt de tot és que tu juguis igual, no igual, potser no dic igual a nivell tàctic, potser ara vas fer un canvi, vas ficar un centrecampista més, vas treure un davanter, són detalls, però vols guanyar igual que vols guanyar a casa. És a dir, tens la sensació de que cada partit tu el pots guanyar i que no et conformes en no, hem fet un bon partit, hem empatat, no, s'ha d'anar a guanyar tot arreu. Després, el partit t'aportarà un empat, a una derrota, o si ho fas bé, a una victòria. Però sortia l'ambició de que cada partit és una oportunitat per guanyar i no que ara juguem a casa i aquí hem de guanyar perquè som molt forts. I després a fora ja veurem, no? Ja canviem la mentalitat, no? Llavors un equip que vol estar dalt de tot, vale? Que vol lluitar per play-off, que és el que hem dit que se li ha de demanar a aquest equip, sí, sí. Doncs ha de tindre aquesta mentalitat. I ja comencem a veure, doncs, amb el seu estil, amb un estil que no és gens enlluernador, sí, sí, però que sí està però és clar, molt efectiu. Efectiu, és a dir, la temporada passada quan 0-1 vam veure. Doncs aquesta temporada comencem d'aquesta forma, partit fora de casa, amb aquesta ambició de en l'últim minut guanyar, amb aquesta sort també, sí. L'encert d'Alvaro, i que a l'últim minut o al descompte t'aixiulen un penal en una jugada que era un partit normalment que el normal era empatar. Empatar, vale? Sí. Però vas tindre aquest punt d'ambició i vas tenir el premi. Està bé per començar i veurem si, o esperem que aquesta sigui la línia, és a dir, d'ambició fora de casa, de sortir a guanyar com ho fas amb el nou estadi. De fet, ara que explicaves això, les cròniques dels compis del Diari de Tarragona, del Diari Més, ja ho diuen, utilitzant aquesta paraula, miracle, miraculosa, vull dir que utilitzen aquesta paraula que és molt simptomàtica a l'hora de parlar de la victòria. Per ser un nom que m'he deixat, que ens agradaria que se sentís important, perquè la temporada passada ho va ser, va deixar de ser-ho, que és Montalvo. Sí, i per això dic que volia parlar de noms, i un dels noms, hem parlat de Baro, hem parlat del Joan Oriol, hem parlat
Leal, adjacentment de Leal, d'Antoñín. Parlem també de Montalvo. Torna a la titularitat per aquest canvi, un jugador més al centre del camp, al costat d'Òscar Sanz. Jo crec que esperem que tornem a veure a Montalvo com un jugador important. La temporada passada parlaven de la temporada que era el pal de paller del camp. Sí, senyor. La irrupció d'Òscar Sanz amb un perfil diferent potser li ha tret protagonisme, però jo crec que al cap d'una temporada, si ell s'ha quedat aquí, perquè després de la temporada passada, al final és difícil per un jugador a la seva projecció, però si ell s'ha quedat és perquè penso que l'entrenador ha confiat en que pugui seguir sent un jugador important. Ho va demostrar ahir tornant a la titularitat, i veurem si es consolida el centre del camp o no, però el primer pas l'ha donat, no? Tant a l'entrenador com a ell, no? de confiar-li la titularitat després de molts partits. Toni, vull parlar també de Gorostidi en aquest sentit. Ah, sí, explica. Parlem de noms. Sí. En què de Gorostidi? Gorostidi, a mi em dona la sensació de que la temporada passada començava amb dubtes, va acabar molt bé, aquesta sí. temporada ha començat bé, i per mi tinc la sensació de que el seu primer nom al centre del camp és Òscar Sant, el cos tècnic, el segon comença a ser Gorostidi, ja tinc la sensació de que és un fixe, no? Però jo sempre mantinc la sensació, ho dic sempre, perquè crec que sempre que el veig el tinc la mateixa sensació. Jugant per darrere del punta jo crec que té problemes, perquè dominat, no és un jugador que domini 360, és a dir, 360... Vol veure el futbol des del darrere cap endavant. Exacte, quan jo dic que Gorostidi és un jugador per mirar el futbol de darrere cap endavant, és que no és un jugador que domini tot el seu perfil. Jo crec que és un jugador que necessita veure el futbol de cara. Quan s'ha de perfilar, quan s'ha de jugar en situacions intermitges, tampoc és un jugador que jo crec que tingui l'agilitat per guanyar aquestes pilotes que comentàvem. Necessites un jugador potser més espurna com Andy, com sí. jugadors d'aquest tipus, sí. i jo crec que acaba perdent una mica de les seves característiques. Això no m'encaixa, Toni, perquè clar, si juga allà la mitja punta ha d'aprendre a fer això. Sí, però és una qüestió d'aprendre. Pots aprendre i pots millorar, però al final són les teves característiques. Sí, no és un jugador del perfil d'Andy, o és un jugador del perfil de Jardí, si jugues per darrere, que també podria fer. No és un jugador per rebre entre línies, no són les seves característiques, però bueno, si el veu allà suposo que també és per tenir també més presència física, sí. Per guanyar més pilotes en les disputes, però jo crec que també per aprofitar, també veient que està encertat en el golpeig des de fora l'àrea, doncs el golpeig de fora l'àrea, que estigui més a prop de l'àrea per poder buscar aquestes jugades, però jo crec que acabes perdent l'essència de lo que és ell com a jugador, és a dir, que vegi el futbol de cara, que pugui distribuir i que pugui combinar i donar-li continuïtat al futbol de l'equip. Té coses bones i coses negatives. Sí, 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 però jo no l'acabo, és a dir, no em fa el pes en aquestes posicions intermitges, perquè al final l'obligues a dominar sí. certes formes de rebre en posicions més avançades, que jo crec que no són les seves característiques, però bueno, l'entrenador el coneix millor que nosaltres i suposo que si el posa allà és perquè espera que li doni alguna cosa, però de totes formes veus que al final el canvia. Sí. Fa tot el canvi, sí, sí. És a dir, aquestes variacions ja les tens al cap al llarg de la setmana, és a dir, la targeta de Leal és com si t'encengués el, no? Fos l'espurna que t'encén el foc, no? És a dir, tu la tens allà i en el moment, quin és el teu dubte? D'on no acabes de confiar? Doncs en la defensa, el que comentàvem, aquest de doble, per què? Perquè té una targeta, ja endarrereixes el teu home de confiança. Correcte. Això implica que Gorostidi va darrere, però clar, ja s'encaixa una mica més les peces quan no t'acaba de fer el pes el que estàs fent. Per què? Perquè no és que no estiguis segur del que estàs fent, però vols tenir opcions, plans B, plans C, i clar, el teu plan és, per això diem, no acabes de veure clar la defensa, tens a Òscar Sanz, no acabes de veure allà a Gorostidi perquè no... El poses al seu lloc. El teu primer tal està. Antoñín, vols que tingui protagonisme? Perquè és un fitxatge, entre cometes, que l'has de donar peixet, perquè segur que has parlat amb ell perquè vingui, seràs sí. important. Clar, si el deixes fora, el jugador ja comença a pensar, bueno, i aquí... Tornes a l'origen. Llavors, sí. una mica, li dones peixet una mica a tots, en aquest sentit. Òscar Sanz, entre cometes, sacrifiques, però ja saps que ell te donarà aquest rendiment, comences, sí. ja li dones una mica més, jo crec que juga més segur Gorostidi veient tot això de cara, i poses Antoñín, que és un jugador que en teoria ha de tenir molt protagonisme, i
ell ho ha de sentir, que és, que és protagonista, perquè si no... Clar. Com m'agrada avui la lliçó de futbol que hem fet, una anàlisi futbolística apassionant. M'agrada, m'agrada molt això. I és el sentit que té el Com ho veus. M'encanta. Diumenge, 8:15, Tarazona. Bueno, Tarazona ens veu el record del partit de la temporada passada. Sí, quines emocions, no? Semblava que vam guanyar la Champions, l'entrenador pel, bueno, però llavors, el terra, la croqueta... Ho vam entendre després, vam entendre, tot plegat. Després ho vam entendre. No enteníem res. Què passa aquí? Què està passant? Què hem guanyat? Sí, sí, sí. No? Però sí. El partit que ho va canviar tot, eh? Sí, de fet... Per molt que diguin que no, perquè algú diu que no. Era el partit que ho va canviar tot. Jo no ho sé, però per molt que diguin, el que es va veure al camp, el missatge que transmet és que això era... Que això ho fa, això. Correctíssim. O guanyàvem o Dani Vidal, no seguiria sent l'entrenador, per molt que diguin. Sí, sí, sí. Perquè qui ho transmet això? L'entrenador, la seva actitud, no? O sigui, aquella bloqueta... Jo segurament hagués fet el mateix, eh? He de reconèixer. Jo crec que no, jo vaig dir que... Ah, no, tu és veritat. Jo vaig dir que un entrenador tenia una mica més de compostura. Sí, sí, sí. No veig, no sé, a Ancelotti tirant-se pel terra així. Bueno, no, clar, però estàs parlant d'Ancelotti que... No, Ancelotti o... Ja. És a dir, però bueno, és un entrenador molt jove, Dani Vidal, i per mi... Klopp sí que el veig. Pel terra, tampoc, eh? No? No. Val, no. Val. No el veig. No. Però en qualsevol cas... No, entenem, ens entenem. A lo millor el Klopp en 30 anys, o 35 com a entrenador, sí. Ho va fer. O l'Ancelotti en 35, és a dir, posem un context. També és veritat. Val, no veiem l'Ancelotti després de 30 anys d'entrenador. No, no, però... Però no és una crítica, és a dir... No, no, s'entén l'origen de tot el que dèiem, que era rebem el Tarazona, que és el partit que va canviar. Sí, exacte, va canviar. Sí, veritat. Sí. I sí que és cert que quan jo vaig fer aquell apunt, jo no sé, suposo que ja tindrà més hores de vol i potser a lo millor això no ho faria un altre cop igual, suposo que no, perquè ja hauria viscut aquesta situació, clar, ja ho hauria una mica més en fred, clar. Però clar, era la seva primera experiència com a entrenador professional, de dir, és que m'estic jugant aquí el meu futur. Entenc, des d'aquest punt de vista l'entenc, però jo penso que un entrenador ha de tenir un altre comportament en aquest sentit. Suposo que ell entenc que ho haurà vist, això. Sí, però bueno, això ens hem portat, ens hem anat a Tarazona, però sí, Tarazona, sí. Bueno, el de sempre, partit de casa, en teoria tu penses Tarazona, vinga, guanyar. Abans del partit, caixa, no? 3 puntets. S'han sí. de lluitar, s'han de jugar aquests punts, s'han de mereixer, s'han de fer moltes coses bé, perquè aquí ningú regala res i qualsevol equip ve aquí a intentar treure alguna cosa positiva. Evidentment vindran, suposo, amb la intenció de deixar-li la iniciativa al Nàstic, esperar a veure què passa, potser en algunes situacions també pressionar i mostrar-se una mica més agressius, però normalment jo entenc que qualsevol equip que vingui, o la majoria d'equips que vinguin aquí, suposo que en el seu dintre seu pensarà en un punt, serà bo, no? Claríssim. Llavors, amb aquesta mentalitat vindran de fer les coses bé i el Nàstic haurà de canviar una mica, no? És a dir, tot el que potser ahir li va servir d'esperar, de donar-li la iniciativa a l'equip contrari, doncs ara seràs tu el que te donarà una mica la iniciativa. Veurem si torna a apostar per Antonini i Pablo Adal, una mica per aquesta configuració, però sí, tercer partit dels quatre que portarem a casa, sí. I per això dèiem, no?, que volíem veure el comportament de l'equip, les diferents opcions tàctiques a nivell de casa a fora, i ara tornem a casa, aviam si manté el que vam veure a Morevieta o segueix apostant per aquesta dupla d'atac. Això serà diumenge, no, dissabte, he dit diumenge, és dissabte, perdó, és dissabte, 8:15 del vespre, dissabte, 8:15 del vespre, Nàstic, Tarazona. I la setmana vinent, o l'altre o l'altre, seguirem parlant de nos propis, perquè no li he preguntat per Marc Fernández, va fer una gran assistència, o no hem parlat... Ja saps que t'hi diré del Marc. Ja ho sé, per això et preguntaré, perquè vull que em diguis coses boniques. O jugadors que no han jugat, perquè Gorka Pérez no ha jugat, Biel Vicenç acaba d'arribar, tampoc ha jugat, Rebollo ho té difícil, o altres que han jugat estonetes, que ja coneixem, com Tirlea o com Nil o com Àlex Jiménez, que va tenir els seus primers minuts, però això ja serà un altre dia. Una última cosa, clar, si heu arribat fins aquí al Com ho veus, i per tant ens heu escoltat tota l'estona, sou valents i valentes, i per tant una cosa, que el documental aquest de Guardiola, si algú el vol veure, està a la plataforma de la xarxa. Jo no l'he vist, jo no l'he vist. Per això, a la plataforma La Xarxa Més, entreu allà i poseu Guardiola al buscador i veureu que és un documental que recorda aquell ascens 2006-2007. L'altre dia vaig llegir algú que em va fer... recordo, perquè m'agrada llegir algunes coses i quedar-me a la idea, i ara m'has portat aquesta idea i l'he vist reflectida. És a dir, ningú li dona el valor que té a la primera passada
Per exemple, quan comença una jugada de gol, només li dones el valor, li veus el valor a aquella primera passada, al del lateral dret que comença la jugada, quan la pilota acaba en gol, no? Sí. Doncs el valor d'aquest documental de Guardiola és perquè Guardiola avui dia és el que és, referència mundial com a entrenador. Sí, senyor. És a dir, però clar, era el seu començament i ara et tires enrere i dius, oh, mira el que deia tal. Si Guardiola no hagués fet, ha acabat en gol la jugada, és a dir. Amb molts gols. Llavors sí que mires enrere, ui, quin valor tenia allò que va dir el 2006. I està bé perquè ell... Clar, si Guardiola no fes l'entrenador que fos avui dia, doncs jo seria, bueno, quedaria allà. Però clar, com que ha acabat en gol la jugada, teníem el millor entrenador o el referència a nivell mundial, sí, podem mirar enrere amb una retrospectiva i veure tot el que deia, tot el que deia i el valor que té. I com pensava. I el valor que té en aquell moment, perquè era el començament de la jugada. Sí, sí. Si aquesta jugada no acaba en gol, seria un pas intrascendent, una passada intrascendent, no? La del lateral dret per començar. Efectivament, sí, sí, sí. Però com que acaba en gol, doncs mirem enrere i analitzem tot el que feia i deia Guardiola el 2006. I hi ha futbolistes que alguns els hem conegut per trajectòria i altres que no els hem conegut tant, però que eren la base d'aquell equip, perquè Pedro, evidentment, ha fet carrera, però hi havia altres jugadors que no van fer la carrera que ha fet Pedro i també surten en aquest documental i és molt interessant. Jo el recomano, després d'una altra cosa, si el voleu veure o no. Toni, fins la setmana vinent. Molt bé.